Hola, què tal? Molt bona tarda. Barcelona acull des d'aquest matí i fins dijous al Congrés Mundial de Telefonia Mòbil. Avui us parlarem de les empreses de la comarca i de Terrassa que hi participen i de com els hotels de la ciutat han vist augmentar la seva ocupació gràcies al Congrés. Us ho expliquem de seguida. Primer el sumari amb altres temes d'aquest dilluns 24 de febrer. Einstein ha centrat la jornada de divulgació de la relativitat a l'Escola d'Enginyeria. Coincidint amb l'aniversari de la visita del físic a Terrassa l'any 23, s'han organitzat un seguit d'activitats divulgatives. El Terrassa ha guanyat 1-0 al Sant Feliuenc aquest diumenge amb un gol de falta en el darrer minut del partit. La victòria ha permès la continuïtat de Miqui Carrillo, que ja tenia els dos peus fora del club. El Museu Tèxtil inaugura l'exposició Retalls d'ahir i d'avui, una recopilació d'obres del fons propi del museu, però també d'altres objectes cedits per empreses tèxtils amb seu a Catalunya. Aquest dilluns ha començat a Barcelona el Congrés de Telefonia Mundial. Durant 4 dies, el recinte Gran Via de Fira de Barcelona acollirà 75.000 congressistes d'arreu del món per presentar les novetats i les tendències d'un sector en evolució constant. Dels 1.800 expositors de 200 països, 154 són de l'Estat espanyol i d'aquests 13 de la comarca. Són 5 de Cerdanyola, 4 de Sant Cugat, 3 de Sabadell i 1 de Terrassa. Aquest allau d'assistents estrangers al Congrés es tradueix en un ple total als hotels de Barcelona i ara metropolitana, i de retruc a les ciutats mitjanes properes i ben comunicades. En el cas de Terrassa, tant l'hotel Don Cándido com el Terrassa Park estan plens amb un 75% de la seva ocupació derivada del Congrés de Telefonia Mundial. Coneixem ara l'única empresa terrassenca que és present al Congrés de Telefonia. Es tracta de Validate ID. La companyia presenta un servei de signatura electrònica que ja utilitzen els ajuntaments de Terrassa i Barcelona i clíniques com la Tecnon. El seu objectiu ara és obrir-se a nous mercats mundials. Cada cop signem més documents en la vida diària i per a les administracions això ha acabat suposant un problema d'emmagatzematge. Amb aquesta premissa va néixer fa 2 anys Validated ID, l'única empresa terrassenca present al Congrés de Telefonia Mundial. Han creat el BitSigner, un servei fàcil d'usar que permet la signatura electrònica sense paper i amb les màximes garanties de seguretat jurídica. L'empresa terrassenca actua com a tercer fent el paper de notari. En el món digital, si la signatura en paper, si la signatura senzillament és una imatge, doncs diguem que tots sabem fer servir el Photoshop. Podem agafar aquella imatge, col·locar-la a qualsevol document i fer veure que signem a qualsevol document. Nosaltres, precisament perquè venim del món de la signatura electrònica i coneixem exactament els models legals d'això, vam decidir posar en marxa un servei que el que fa és donar les màximes garanties, tant al signant com al que rep la signatura, de que és impossible falsificar aquest procés. Un cop contractat el servei, el BitSigner s'obté com a aplicació de mòbil i tauleta i es pot fer servir en aquests dispositius sempre que tinguin punter. Validated ID basa la seva cartera de clients en l'administració i la sanitat. Compta amb clients com la Clínica Tecnon i l'Ajuntament de Barcelona. També l'Ajuntament de Terrassa, on després d'una prova pilot amb 2 terminals, aquesta setmana s'expandeix per totes les oficines d'atenció ciutadana. De moment, el BitSigner només està dissenyat per a professionals, però amb la intenció futura d'incloure-hi també els particulars. Amb la seva presència al Congrés de Telefonia Mundial, Validated ID pretén obrir-se a nous mercats mundials. Fins ara són presents a Catalunya i Espanya. Èxit de públic en una nova jornada de divulgació de la teoria de la relativitat. 200 persones han participat en aquesta iniciativa mostrant el creixent interès que la societat té per temes científics. La 7a jornada de divulgació de la relativitat ha aplegat durant aquest dissabte unes 200 persones interessades en la coneguda teoria d'Einstein. Coincidint amb l'aniversari de la visita del físic a Terrassa l'any 1923, s'han organitzat tot un seguit d'activitats per divulgar els diversos aspectes de la relativitat. Aquest any la jornada s'ha hagut de traslladar a la sala d'actes de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa, ja que el Museu de la Ciència s'havia quedat petit per acollir-la. El seu director, Andrés Aragoneses, assegura que això demostra la consolidació d'aquesta iniciativa. El objetivo de estas jornadas es simplemente hacer divulgación científica y acercar la ciencia puntera y la historia de la ciencia a la ciudadanía que tiene el derecho
derecho de saber ciencia y el derecho de saber lo que se está investigando, y por otro lado, pues los científicos o los divulgadores, la obligación de conseguir hacer ameno y de conseguir que la gente entienda por qué es importante la ciencia y qué se está haciendo, porque a fin de cuentas el ser humano siempre se ha querido contestar cuál es nuestro lugar en el universo, y es una de las respuestas que queremos dar en estas jornadas. Al llarg del dia s'han fet conferències sobre l'energia fosca, la matèria fosca i la visita d'Einstein a Espanya. Els participants també han gaudit d'una exposició del satèl·lit Gaia, un dinar relativista a la terrassa del museu i una observació astronòmica. El proper 11 de març s'obre el període per fer les preinscripcions a les escoles de Terrassa. Molts centres celebren aquests dies jornades de portes obertes per mostrar als pares les seves instal·lacions i línies educatives. Una desena d'escoles de Terrassa ha fet jornada de portes obertes durant aquest cap de setmana. Intenten donar a conèixer a pares i mares les instal·lacions i el professorat dels centres davant la propera preinscripció del curs 2014-2015, que tindrà lloc de l'11 al 21 de març. És el cas de l'escola Andersen i el Col·legi Vedruna, que han rebut una gran afluència de gent durant tot diumenge al matí. Per als responsables de les escoles, el més important d'aquestes jornades és que tota la família pugui conèixer el centre i els professors. La jornada de portes obertes és perquè els pares que han de començar nous a l'escola coneguin l'escola, coneguin el centre i puguin veure com són les instal·lacions i el professorat. I també ens ajuda que els pares que ja estan a l'escola puguin veure l'escola sense funcionament, però pugui tenir les instal·lacions i tot al seu abast. L'objectiu és ensenyar sobretot les instal·lacions. Llavors també fem una xerrada en la qual expliquem el projecte del centre, el projecte educatiu del centre, expliquem els serveis, donem informació sobre la preinscripció, perquè hi ha molts pares novells que no saben com es fa, com es realitza. Llavors fem una mica de xerrada general primer i després els ensenyem totes les instal·lacions. En el cas de l'escola Andersen, s'ha aprofitat el dia de portes obertes no només per visitar el centre, sinó també per gaudir d'una festa infantil. Per a la preinscripció del curs vinent es mantindran els mateixos criteris d'admissió d'alumnes i els barems que es van aplicar en el darrer curs. L'associació Trastorn de l'Espectre Autista compta amb un nou local. Després d'un temps passant per diferents espais, un soci de l'entitat ha cedit aquest local. Un nou punt de trobada que millorarà la feina d'aquesta associació, que té 70 famílies de tota la comarca. L'associació Trastorn de l'Espectre Autista ha inaugurat aquest dissabte el seu local al carrer Morella. L'entitat va néixer l'any 2009 i des de llavors s'han hagut d'establir a diferents centres cívics o sales de Terrassa i Matadepera. Durant tot un any, les famílies que hi formen part han estat treballant per condicionar el local cedit per un dels socis. Els membres de l'associació s'han mostrat molt satisfets de disposar d'aquest nou espai a la ciutat. Això suposa que a nivell d'organització ens és molt més fàcil trobar-nos a la Junta, les reunions, la informació per passar-la a la resta de socis. En fi, és molt millor. I pels nens també, perquè tenen un lloc i un punt de referència. L'associació té el seu àmbit d'activitat al Vallès Occidental i dona servei a unes 70 famílies. D'aquesta manera, el nou espai permetrà millorar les condicions a l'hora de treballar amb les persones que pateixen el trastorn de l'espectre autista. Són persones que tenen dificultats d'entendre les relacions socials, principalment. Poden tenir altres problemàtiques afegides, però principalment és això, no entenen els còdics de comunicació. Llavors, d'alguna manera, el que hem de fer és traduir-los la realitat i ensenyar-los a interactuar amb el seu entorn. L'entitat compta amb un equip de psicòlegs i psiquiatres coordinats amb la Federació d'Espectre Autista de Catalunya. Veneçuela viu aquests dies protestes i enfrontaments que han acabat amb 8 morts i més d'un centenar de ferits. Aquest dissabte, per demanar un canvi polític urgent i informar la ciutadania sobre la difícil situació que està vivint el país sud-americà, diverses persones s'han concentrat a la plaça Vella. Una trentena de persones s'ha concentrat aquest dissabte al matí a la plaça Vella per denunciar la situació que es viu a Veneçuela. Després de més de 10 dies, continuen les protestes als carrers de tot el país en contra del govern de Nicolás Maduro, que han deixat un resultat oficial de 8 morts i més d'un centenar de ferits. Els manifestants es queixen de l'augment de preus, la inseguretat i la política econòmica del govern veneçolà. Partidaris i detractors del president s'enfronten pels carrers de Caracas des del Dia de la Joventut, en què un grup d'estudiants va començar les protestes.
La gent va sortir a protestar pacíficament i van ser, va haver-hi una repressió molt violenta, van morir 3 persones només el primer dia. Doncs a partir d'allí la gent va sortir al carrer tots en massa perquè ja no aguantem més, ja això és una dictadura, ja no es pot ocultar més, no volem més mentides. La de Terrassa s'ha sumat a les més de 100 manifestacions que s'han convocat arreu del món sota el lema SOS Venezuela per conscienciar els ciutadans de la situació que es viu al país sud-americà. Estan sent matats, estan sent disparats, estem molt indignats pel que està passant. Els mitjans estan sent silenciats i nosaltres volem aixecar la veu i dir a tothom el que està passant a Venezuela perquè no hi ha informació d'això. Els manifestants esperen que es calmi la situació al país, però demanen un canvi polític urgent. La plaça d'Andalusia de Terrassa ha estat escenari aquest dissabte a la tarda de l'ofrena floral amb motiu de la celebració del Dia d'Andalusia. L'acte ha comptat amb les actuacions dels quadres de ball de la Casa d'Andalucía de Priego de Córdoba i de la banda de música de Sant José de Terrassa. Una i més, la coordinadora d'entitats culturals andaluses de Terrassa ha estat l'encarregada d'organitzar aquest i d'altres actes relacionats amb aquesta jornada. Es calcula que a la nostra ciutat hi viuen unes 31.000 persones d'origen andalús. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha estat present en la celebració de l'ofrena floral en representació de l'alcalde Jordi Ballar. La Colla de Diables de Sant Pere Nord ha inaugurat aquest divendres el seu nou local, al carrer de Roca i Roca, número 12. La inauguració ha comptat amb la presència del regidor de Cultura, Amadeu Aguado, i la regidora del Districte 6, Teresa Casals, a més del president de l'Associació de Veïns de Sant Pere Nord, Emiliano Martínez. La Colla de Diables de Sant Pere Nord va néixer a finals de l'any passat. El nou grup està format pels membres de la Colla de Diables de Sant Llorenç, nascuts a l'any 1984. La històrica colla va patir una escissió el 2013 i alguns dels seus membres es van constituir com a Colla Jove de Diables de Sant Llorenç. Per evitar malentesos, al ser dues colles al mateix barri, el grup originari s'ha canviat el nom i ha canviat d'ubicació. Comencem els esports en futbol. Un gol in extremis de Batanero ha donat la victòria al Terrassa Futbol Club i ha salvat el cap del seu entrenador, Miqui Carrillo. El migcampista ha marcat a falta en el minut 90 l'únic gol del partit. Amb aquesta victòria, els agarens retallen les distàncies amb els llocs del play-off i ara estan a 4 punts. Un gol de falta de Batanero en el darrer minut del partit ha permès al Terrassa guanyar aquest diumenge 1-0 al Sant Feliuenc i, de pas, salvar el cap del seu tècnic, Miqui Carrillo, que ja tenia peu i mig fora del club agarenc. Celebracions desmesurades al terreny de joc i a la banqueta després d'una setmana de tensió i nervis. No és estranyat, doncs, que el propi Carrillo no recordés el que havia passat. No sé lo que he fet, ¿no? Bueno, mira el cap, no me he dado cuenta. Yo estaba, hay momentos que no sé on estoy, si estoy a la línea blanca o no. Bueno, estás nervioso, estás, veus que pots guanyar, quan arriba la falta digo, hostia, és la nostra, ¿no? I bueno, he tingut la sort de que ara és dintre, no? Mig miler d'aficionats han anat a l'Olímpic, alguns d'ells amb pancartes al·lusives a aquells entrenadors que estaven esperant la destitució de Carrillo. El tècnic del Terrassa estava en el punt de mira, tot i que el seu equip no hauria d'haver patit tant. Héctor, en un xut que ha sortit per sobre del travesser, i Gallar, fent la paret amb Montoro, han pogut avançar el Terrassa en el primer temps. A la represa ha continuat el domini local. En els primers minuts, Batanero ha enviat al pal un fort xut des de fora l'àrea. Posteriorment, seria Jaime qui ha estat a punt de superar Santi, però el seu llançament ha sortit fora. Sergi Pérez també ho ha provat de cap, però el gol no arribava. Amb el Terrassa abocat a l'atac, el Sant Feliuenc ho ha aprofitat per sortir al contracop. Ortega, però, ha estat providencial davant un xut d'Eric primer i, sobretot, en un 1 contra 1 davant Josele. A 3 minuts per al final, Pere Sagarra ha estat expulsat per doble targeta groga. Semblava que el 0-0 era inevitable, però una falta a Isaac Maldonado l'ha aprofitat Batanero amb un gol que serà molt recordat. Estic contentíssim de l'actitud de l'equip, la segona part, que ha sortit amb tot, necessitava el descans, que sortissin a morir, no? Que no havia més intents i que serien futbolistes de veritat, que ho demostressin, han sortit amb moltes ganes, hem dominat i hem guanyat, que és important. Allà sí, el 90, en contra d'un gran rival i com era la situació, doncs em dona molta,
És que molta alegria per tots, no? I bueno, i continua el somni d'estar aquí. El president del Terrassa, Jesús Fernández, ha baixat a la gespa a felicitar els jugadors i tècnic. Com ha estat la trobada? No, sí, bueno, ha sortit així, sí, m'ha felicitat per partit i poc més. No, principi no crec que em faci fora, no? He guanyat, no? No sé. Diumenge toca visitar l'últim, la Gramenet, una bona oportunitat per continuar retallant distàncies amb el play-off, que ara està a 4 punts. I en hoquei, totes les mirades estaven centrades en el derbi entre la Gara i l'Atlètic, un partit que finalment s'ha emportat al club del Pla del Bonaire gràcies a un gol d'Edi Tubau. Una victòria que manté líders als ratllats. Els de Can Sales, en canvi, continuen quarts. El Club Egara manté el liderat en la represa de la divisió d'honor masculina d'hoquei herba, després de derrotar per 1-0 l'Atlètic. A més, ha estat una jornada profitosa per als ratllats, ja que el Polo no ha passat de l'empat al camp del júnior. El derbi ha tingut una part per a cada equip. En el primer temps, el conjunt de Roger Pallarols ha dominat i ha creat perill a la porteria de Cesc Mata, que ha estat un dels grans protagonistes del clàssic amb les seves aturades, com per exemple davant d'una rematada de revés d'Albert Beltrán. Pere Arc també ha pogut posar per davant el de Patricio Quinan, però amb l'empat a 0 s'ha arribat al descans. Als 5 minuts del segon temps, Edi Tubau ha aprofitat una bola morta dins l'àrea per superar Marc Alzada i fer l'únic gol del partit. Tot i això, l'Egara no s'ha conformat amb l'1-0 i ha continuat assetjant la porteria de l'Atlètic, però la defensa visitant i Calzada ho han evitat. Don Prince ha tingut una de les poques ocasions de l'Atlètic en el segon temps. A 5 minuts per al final, Pepe Romeu ha pogut sentenciar de penal córner, però Calzada ha fet una gran aturada. En l'àrea contrària, els de Can Sales no han tret profit en les jugades de penal. Claudi Quera, abans del final, ha pogut fer el 2-0. Teníamos una mochila bastante pesada, sí, que pesaba sobre nosotros de varios años que no le podíamos ganar a Atlético acá en nuestra casa. Y creo que era el objetivo principal, fuera de que si el partido era bueno o malo, como se diera, teníamos que ganar sí o sí, porque llevamos muchos años que el Atlético había sido superior a nosotros y que nos había ganado nuestro campo, y era mi principal objetivo. Penso que ha sido un partido molt, molt igualat, que nosaltres hem defensat molt bé, però ens hem oblidat d'atacar, hem atacat quan ja anàvem al marcador en contra i no pot ser jugar amb por en partits d'aquests. És una de les coses que evidentment podem pagar amb un equip tan jove i que evidentment és tasca meva, de responsabilitat meva, doncs, de no haver mentalitzat prou de que jugant a hoquei els podem guanyar. O sigui que ara feina, bon resultat per nosaltres per treballar mentalment. El Club Egara, que visita el Polo el proper diumenge, continua primer amb 17 punts. Per la seva banda, l'Atlètic, quart amb 14, està obligat a guanyar diumenge el segon classificat, el Club de Campo, a Can Sales. El Museu Tèxtil inaugura nova exposició. Retalls d'ahir i d'avui és una recopilació d'obres que pertany al fons del propi museu, però també altres objectes cedits per empreses tèxtils amb seu a Catalunya. La mostra es pot veure de forma gratuïta tots els diumenges al matí. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa ha reobert aquest diumenge les seves portes amb la inauguració de l'exposició Retalls d'ahir i d'avui. Es tracta d'una recopilació d'obres que pertanyen al fons del museu, però també altres objectes cedits per empreses tèxtils amb seu a Catalunya. El fons antic prové de la suma de diverses col·leccions particulars amb objectes d'èpoques i cultures llunyanes. L'altra part, reunida els darrers 20 anys, agrupa elements representatius de la història industrial tèxtil catalana amb especial interès al modernisme, una mirada retrospectiva que alhora també té en compte la indústria tèxtil actual. Un tast del patrimoni que tenim, doncs, perquè en tenim moltíssim, perquè és important que mica en mica vagin sortint a la llum peces que segurament mai s'han vist, perquè hi ha noves adquisicions, perquè la gent comprengui la vastitud del patrimoni que tenim, perquè doncs, el tema del modernisme és el tema que ens lliga a la ciutat i és important que sempre hi hagi alguna cosa presentada respecte del modernisme. L'acte ha comptat amb la presència del president de l'Institut Industrial de Terrassa, Josep Armengol. La directora del museu, Eulàlia Morral, ha destacat la funció difusiva d'aquesta exposició. Penso que és important que nosaltres actuem una mica de plataforma per donar a conèixer el que s'està fent i que la gent valori doncs, que al darrere de productes tan poc tèxtils, entre parèntesi o entre cometes, com pot ser una gespa artificial, doncs, bueno, és que avui dia tenim gespa artificial perquè sabíem fer vellut, no? Tota aquesta indústria actual pot treballar perquè hi ha un coneixement de molts i molts segles al darrere.
L'exposició ha marcat l'inici d'un nou horari del Museu Tèxtil, que restarà obert al públic de forma gratuïta tots els diumenges de 10 a 2 de la tarda. Continuem parlant d'exposicions. Marxem ara fins als Amics de les Arts, on fins al 13 de març podeu gaudir d'una mostra homenatge al pintor Josep Martínez Lozano. Una exposició que recull fotografies de tota la seva vida professional fetes per un gran amic de l'artista, Cristóbal Castro. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals acull des d'aquest dissabte l'exposició Remembrança de Josep Martínez Lozano, obra del fotògraf terrassenc Cristóbal Castro. Lozano va ser un il·lustre pintor que va establir els seus estudis a Terrassa, Montblanc i Llançà. Aquestes tres poblacions van tenir una gran importància en la seva trajectòria personal i artística. El Pepe, com el coneixien els amics, va rebre la medalla de plata de l'Ajuntament de Terrassa l'any 1999 i va ser nomenat fill adoptiu de la ciutat el 2006 abans de morir. L'exposició es fa després de la perseverança d'un gran amic seu, Cristóbal Castro, que ha recopilat fotografies de tota la vida professional de l'artista. Bueno, yo durante los últimos 30 años, siempre que había que él hacía alguna historia, yo intentaba ir y le hacía fotos y tal. Y es una pequeña recopilación de estos últimos 30. Bueno, lo recuerdo como una persona especial, un personaje muy especial, muy entrañable, muy querido, muy buena persona. Y traspasaba lo que era un artista, era algo más. Era un personaje de la ciudad y... Bueno, y era muy, muy querido por todo el mundo. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha volgut destacar el compromís del pintor amb la ciutat i el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha lloat l'obra de l'artista. El bon pintor busca la llum, busca la inspiració, i és un honor que ell la trobés a Terrassa durant molts anys, perquè d'alguna manera, a part de la riquesa, la dinàmica cultural, també en temps difícils, com ell inicialment va viure, doncs és prou important, i això dignifica també la gent i les persones que l'envoltaven i que ell confiava, no? L'exposició es podrà visitar fins al dia 13 de març, de dimarts a diumenge, de 7 a 9 del vespre. I marxem ara fins al Teatre Principal, on aquest diumenge Prodis ha omplert l'escenari amb la música d'ABBA. Abans de l'actuació s'ha fet un homenatge a l'expresident de l'entitat, Pere Baltà, per part de la nova presidenta, Maite Balcells. Tot seguit, la coral de Prodis, dirigida pel voluntari Josep Puig, ha interpretat el seu repertori de cançons. A continuació, membres de l'entitat, ajudats per monitors, han interpretat el musical Mamma Mia, amb música dels suecs ABBA. Aquest clàssic dels espectacles musicals es va estrenar a Londres el 1999 i des de llavors l'han vist més de 50 milions d'espectadors. El 2008 es va portar a la gran pantalla amb Meryl Streep, Pierce Brosnan i Colin Firth en els papers protagonistes. Una divertida història plena de secrets i embolics que els membres de Prodis han volgut portar a escena i mostrar-la als seus amics, familiars i simpatitzants. Ens acomiadem avui amb l'espectacle que ahir diumenge es va poder veure a l'Auditori Municipal. Es tracta del Cant dels Cirerers, de Joan Martínez Colàs. Un muntatge interpretat pel mateix Colàs, la soprano Laia Camps, la mezzosoprano Merche Hendrick i el baríton Carl Svensson. Amb les seves veus us deixem. Teniu més informació al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi molt bé.